Benvinguts i gràcies per ser-hi. Aquest és un acte que està dintre de la Setmana Europea de l'Energia Sostenible i enguany a més està molt, molt bé perquè s'han agrupat l'ICAE, les diputacions de les quatre províncies de Catalunya, molts ajuntaments, l'àrea metropolitana de Barcelona. Llavors, clar, és una cosa que hi ha molta oferta, vull dir que també entenem que hi ha gent que de vegades diu, ostres, hi ha tanta cosa que no dono l'abast, no? Vull dir que ja és normal que siguem poquets, però som poquets però bons, val? Llavors, sense gaire més introducció, jo li dono la paraula aquí a en Sergi, que ens ho explicarà més, bueno, ja us ho explicarà ell, el que hagi d'explicar. Jo després us explicaré una mica més la qüestió més de lo concret, a nivell tècnic, que és poc que podem veure a nivell personal. Endavant, Sergi. Molt bé, doncs moltes gràcies. Agraït de la presentació que va el Francesc. Jo intentaré fer una intervenció una mica més política, no? Més conceptual, per entendre què és això del fenomen del canvi climàtic. I seguidament, a la finalització d'aquesta ponència, entraré en una part una mica més subjectiva, no? Més pragmàtica, aterrada al món local, a l'acció que pot generar una administració local, no? Com un ajuntament. L'objectiu una mica d'aquesta xerrada és aterrar, no? El canvi climàtic i l'acció individual que podem fer cadascun a les nostres llars, concretament amb el model energètic, no? Generar estalvi, canviar de model de producció, etcètera, etcètera. I en aquest sentit jo faré una orientació de la nostra interpretació política i les accions locals que com a administració propera de la ciutadania, un ajuntament, ha pogut fer durant una estratègia ja planificada des de fa diversos anys, no? Bé, dit això, intentaré fer una breu contextualització inicial per posar en escenari de manera genèrica el marc de la xerrada, vale? Doncs bé, jo el que crec és que en primer lloc, per entendre les grans problemàtiques globals i que de vegades conceptualment poden ser abstractes o quedar llunyanes, cosa que sovint dificulta molt la possibilitat de com a persones i societats entenem i prenguem consciència de les coses, cal que siguem capaços d'explicar exemples que hi puguem veure, no? I proposar accions possibles i tangibles en el nostre dia a dia. Jo començo sempre explicant que, bueno, ja em coneixeu, em dic Sergi, tinc 33 anys i jo tinc un record de la meva infantesa, no? I recordo com les castanyades de la meva infància, recordo el fred de la tardor, els abrics de la meva família quan sortíem a passejar pel carrer i compràvem, doncs, les castanyeres que torraven castanyes a foc de carrer, no? Doncs bé, doncs, tan sols 25 anys després, tots i totes podeu refermar que sovint hem passat diversos anys en els que hem celebrat la castanyada amb mànigues de camisa, amb mànigues curtes, no? I això, doncs, companys i companyes, és un efecte tangible de l'efecte del canvi climàtic. Quan parlem de la crisi climàtica o del canvi climàtic, hem de ser conscients, sota el meu punt de vista, de diverses qüestions. La primera de totes és el que significa el canvi climàtic, no? Que bàsicament és una variació de les temperatures globals i que, per tant, aquestes variacions de temperatures té efectes en relació al clima. La segona és que la biosfera del planeta sempre ha manifestat aquests canvis i variacions en el clima. Això és una cosa totalment natural que forma part de l'equilibri de la vida. No obstant, és la primera vegada que aquest canvi climàtic és directament induït per l'acció i les activitats d'una de les espècies que viuen al planeta, no? Per tercer, per mi, el canvi climàtic i l'emergència climàtica actual són la conseqüència de l'activitat de l'acció de l'home, que no és un fenomen aïllat que apareix perquè sí, no? Per arte de màgia, sinó que és la conseqüència directa d'un model econòmic i productiu actual que basa, no?, l'economia i el model social de l'espècie humana. El capitalisme va sorgir arrel de la revolució industrial, que plantejava uns esquemes de creixement infinits que han transformat la societat i el planeta. I que va ser dissenyat en el seu moment sense tenir en compte que els recursos naturals eren finits i que consumíem, que els consumíem i utilitzàvem per créixer, no? De la producció i del creixement il·limitat, pues, deriven pràctiques com la crema de combustibles fòssils per a l'obtenció de l'energia, un model de mobilitat privada, la cultura del comprar i llançar, l'obsolescència programada, la deforestació, la cultura del plàstic i també de l'envàs i la sobrepressió demogràfica
centralitzada, no? Els models de macrourbes i ciutats, no? Per mencionar d'altres, entre d'altres. Totes elles són causants uns canvis i efectes devastadors per a la nostra biosfera i que avui ja són una realitat quotidiana amb la que hem de conviure. El canvi climàtic és una realitat ja totalment tangible. I quart, i per últim, hem de ser conscients de la magnitud del problema al qual ens enfrontem com a espècie humana. Com ja he dit abans, mai les variacions en el clima del planeta havien estat provocades per l'acció directa d'una de les seves espècies, fets que quan es produïen en el seu moment, aquests canvis climàtics eren alteracions normalment molt lentes i paulatines, no? I existia doncs, un marge de temps ample perquè les espècies vives es poguessin adaptar a aquests canvis i, per tant, esquivar les possibilitats d'extinció de les diferents espècies. Amb l'acció humana, els canvis s'estan produint amb una velocitat extremada en períodes de temps molt breus que no deixen marge a l'adaptació de cap o moltes o la gran majoria de les espècies, no? Recordo l'exemple que he dit abans de la castanyada i les mànigues curtes, no? Amb un interval de 25 anys que això, històricament, no? O en un termini de ritme biològic, és una dècima d'instant o de moment, no? Aquesta alta velocitat en la materialització dels canvis agreuja encara més la dificultat d'adaptació de les espècies vegetals i animals i, malauradament, molt sovint es tradueix en la seva extinció. Els científics asseguren que l'acció de l'home es tradueix en afectacions taxativament negatives per a la biosfera del planeta i, malauradament, les persones sovint no hi som conscients de que nosaltres també hi formem part d'aquest ecosistema planetari i que, per tant, el mal produït d'una manera o d'una altra se'ns tornarà sempre en contra cap a nosaltres. La nostra acció està generant una sèrie de conseqüències ja conegudes com l'escalfament global, per les emissions de CO2, la contaminació atmosfèrica per la crema de combustibles fòssils, la contaminació per plàstics, la desforestació massiva, la sobrepressió demogràfica i l'extensió d'hàbitats i espècies, la pèrdua d'ecosistemes, etcètera, etcètera, etcètera. Un llarg etcètera que inclou, com no, un impacte perjudicial a la nostra salut, a tenir molt en compte les malalties cròniques, respiratòries i l'agreujament de símptomes i vulnerabilitats a malalties, com per exemple, ara mateix, la Covid-19. No? Com a espècie, vivim en un moment sense precedents. Al llarg de la història del planeta s'han produït 5 grans extincions d'espècies, gairebé totes elles provocades per fenòmens externs o per una acumulació de causes de l'atzar, no? Astronòmiques, de variacions del clima, etcètera, etcètera. Avui estem a les portes, si no patim ja, el que molts científics, una gran part de la comunitat científica, sobretot biològica, anomena la sisena extinció, no? Un ritme d'extinció d'espècies massiu sense cap tipus de precedents. No només tenim la responsabilitat d'aturar les accions de l'home que està provocant la crisi climàtica, sinó que per imperatiu i responsabilitat humana hem de revertir la situació i avançar cap a un model social i econòmic que sigui totalment sostenible i que sigui capaç de respectar la totalitat de la vida del planeta, a més de protegir la qualitat de vida i salut de les persones. No? L'escalfament global ja és una realitat global que patim dia rere dia a tot el món, amb causes com inundacions, sequeres, augment del nivell del mar, derretiment dels pols, pluges torrencials. Són desastres naturals que sovint veiem a les notícies i que previsiblement provocaran els grans conflictes bèl·lics del segle XXI. Els desplaçaments i refugiats climàtics avui en dia ja són una realitat i l'escassetat de l'aigua com a recurs essencial per a la vida pot ser un eix de conflicte armat per al seu control i la privatització dels recursos naturals. El sostre, o més ben dit, punt de no retorn, s'estima que pot ser un escalfament global de 2 graus centígrads, que en un principi es preveia que podria arribar amb les emissions actuals, al ritme de les emissions actuals entre el 2040 i 2050. Tot així, la realitat és que l'escalfament global s'està produint molt més ràpid del previst, sent encara més urgent l'aplicació de les mesures correctives necessàries i l'assoliment de pactes polítics a nivell internacional molt més contundents dels que s'estan projectant ara mateix. No? Per tant, aterrant ja una altra vegada a Santa Perpètua i, com he dit abans, a lo concret, donaré una breu explicació de les accions i estratègies que l'Ajuntament de Santa Perpètua es troba desenvolupant i que, de moment, han aconseguit l'acompliment dels objectius de reducció de CO2 de manera molt àmplia respecte als compromisos internacionals adquirits. No? Això ens posiciona com un municipi privilegiat en quant a la reducció d'estalvi energètic i les emissions de
de CO2, no? Perquè estem gairebé al 30% i amb un escenari imminent als propers mesos de millorar molt més i de sobte encara més aquesta xifra en propers paquets d'inversions que ja tenim projectes, no? Jo identifico tres eixos d'actuació, bàsicament. Un és l'educació i la sensibilització. Aquí les institucions i els governs no podem provocar canvis de paradigmes de models de consum i socials d'una manera paternalista, sinó que hem de democratitzar aquest coneixement, hem de democratitzar també la implicació i la responsabilitat de la ciutadania. No val res reduir, no? Òbviament, on tenim possibilitat de fer-lo, les institucions polítiques i públiques ho hem de fer, òbviament, però acompanyat sempre del criteri de la ciutadania. No val reduir per reduir, sinó que, veritablement, la ciutadania ha de ser conscient de l'objectiu i de prendre consciència de l'extrema gravetat, no? i de que s'han d'assolir aquests objectius per imperatiu vital, gairebé, no? Per tant, el primer seria l'educació i la sensibilitat, el segon l'eficiència energètica i la tercera la reducció de la dependència energètica i el treball per l'autosuficiència. No? Estaríem plantejant un canvi de model energètic a un model de renovables i totalment autosuficient i descentralitzat. Les aniré enumerant. Ja he fet el primer catàleg dels tres eixos estratègics, però ara aniria recopilant totes les accions que estem fent. Segurament se m'oblida alguna. Bueno, prego que aquí al francès, si se'm passa alguna, que ja em corregirà ell. ¿Vale? La primera és una estratègia d'una forta presència als mitjans de comunicació locals per mantindre un grau d'alerta i debat social constant. Cal una conscienciació, com acabo d'explicar. La segona, jo crec que una molt important, és la declaració de l'emergència climàtica a Santa Perpètua, però no una emergència climàtica aprovada de manera genèrica, que són, com a sota el meu criteri, les que hem vist aprovades a diferents òrgans tant internacionals com nacionals, autonòmics i municipals al començament d'aquesta legislatura. És una cosa molt positiva, però nosaltres enteníem que era un document de declaració d'intencions que no aterrava a una estratègia optimitzada que posés en valor totes les accions que es podien desplegar a un ajuntament que té un alt teixit social i que tenia una estratègia molt i molt definida. No? Per tant, hem treballat una declaració d'emergència climàtica molt i molt, molt desenvolupada, que incorpora moltíssimes accions municipals per desenvolupar contra la lluita, per la lluita contra el canvi climàtic. Aquesta redacció que ja està feta, properament la proposarem al Consell Municipal de Medi Ambient per tal de que les entitats sensibles en la cura del medi ambient puguin participar, puguin aportar. També la portarem a discussió, òbviament, amb els diferents partits polítics de la corporació. Per tant, volem una declaració d'emergència que sigui participada i reflecteixi la situació actual del municipi. Què més? També volem crear amb una moció, també, però la moció declara la intenció del govern de crear un defensor de les generacions futures. És una moció també que s'ha aprovat en moltes institucions, però que instaven a òrgans internacionals i estatals a crear la figura del defensor de les generacions futures. Nosaltres pensem que tenim dinamitzada prou bé la infantesa i l'adolescència com per poder generar crear un defensor de les generacions futures que guardi i garantitzi, no? I que doni veu a aquestes futures generacions al Consell Municipal de Medi Ambient i, per tant, és viable, és una realitat i ho pensem positiu i així ho treballarem. Un projecte que ha tingut cabuda aquest any a les 5 escoles públiques del municipi, que es diu Projecte 50-50, en el qual conjuntament amb els nostres aquí, amb el nostre equip tècnic i el claustre de les escoles configuraven un equip energètic format pel claustre i pels infants, s'identificaven una sèrie d'accions i s'aplicaven per generar estalvi energètic a les escoles. No? Aquest estalvi generat, l'Ajuntament retornava el 50% d'aquest estalvi generat a la pròpia escola perquè decidissin en què invertir aquests diners. És un projecte molt potent i que té una vessant social molt, molt productiva perquè arriba a moltes famílies. No? Tenim activitats educatives a la programació estable. Tenim diverses activitats que no cal, crec, nomenar, però amb aquesta programació estable i les activitats que es desenvolupen i es dinamitzen a l'aula del Parc Central, a l'aula de Medi Ambient, arribem a més de 500 infants a l'any. Per tant, una incidència
de sensibilització molt gran. La nostra primera principal línia estratègica es diu PAES, el Pla d'Acció per a l'Energia Sostenible, sorgit al Pacte d'Alcaldies i que identifica més de 80 accions que tenen com a objectiu la reducció del CO2 total del municipi en un 20% respecte a l'any 2005. Avui ja estem en una condició que superem gairebé el 28% i encara queden properes inversions imminents, com ja hem dit. ¿Vale? El futur PAES, que es redactarà, la intenció que tenim és que comenci la seva redacció el 2020, que en principi ha de fixar un objectiu del 40%, però que com a institució local defensarem, o el nostre pla com a mínim, anirà més enllà del 40% perquè estem en unes condicions tècniques òptimes com per poder encarar i millorar aquest repte. No? Què més tenim? Tenim el Pla Local de Millora de la Qualitat de l'Aire, que no és una obligació per a aquest Ajuntament, perquè és un pla que l'han de tindre els municipis de més de 100.000 habitants, però que Santa Perpètua disposa d'un pla que identifica accions de millora de la qualitat de l'aire i que identifica a la mobilitat, així com a xafarderio, a la mobilitat com principal font de contaminació i a les infraestructures supramunicipals com l'AP7 i l'autovia de Caldes, les causants de més del 70% de la contaminació local. Estem, precisament per aquesta idiosincràsia, defensant davant la Generalitat, l'Institut Català de Trànsit i la Conselleria de Territori, la implantació de la reducció de la velocitat al 80 km per hora en el tram de via de l'AP7 que passa per Santa Perpètua, a més d'introduir millores de transport públic i xarxes de carreteres de connexió entre municipis de la comarca que dem prioritat sempre a vianants i bicicletes. Aquesta postura l'estem defensant en propostes concretes tant al Pla Comarcal de la Millora de la Qualitat de l'Aire del Vallès Occidental com en el Pla Específic de Mobilitat del Vallès, que, per cert, el 6 d'abril va acabar el període de presentació d'esmenes. Per la qüestió de reducció de despesa energètica, doncs hem fet inversions de valors de les darreres, parlo, de 50.000 i 223.000 euros en substitució de lluminàries LED, que han estalviat 380.000 quilowatts, han reduït la factura a uns 70.000 euros i estalviat 200 tonelades de CO2 l'any, només aquestes inversions, i a dia d'avui ja cobrim més del 50% de l'enllumenat municipal amb tecnologia LED, que estalvia aproximadament el 40% de l'energia, a més de millorar, òbviament, la seva il·luminació. Tenim ja en procés una propera inversió del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles de gairebé 1 milió d'euros per acabar tota la substitució de lluminàries. Filant molt prim, són 1.958 les que resten, que produiran un estalvi de 390.000 quilowatts i que suposarà quasi el 35% del consum actual. I estalviarem pues, aproximadament uns altres 70.000 euros més anuals i 150 tonelades de CO2 a l'any. Què més? La promoció del vehicle elèctric. Com hem dit, la mobilitat és un factor de contaminació de canvi climàtic, d'inducció del canvi climàtic essencial. L'Ajuntament de Santa Perpètua és un ajuntament històric en quant a la promoció de la regulació del vehicle elèctric. Tenim i lluitem per la regulació de la formació acadèmica en el Centre de Recursos i Estudis del Vehicle Elèctric de la Granja Sol de Vila. Tenim un vehicle elèctric compartit per la ciutadania amb un conveni amb la cooperativa de Somobilitat que vam facilitar una bossa de 15 hores per ciutadà per provar el servei i funciona exquisitament bé. Tenim de l'energia de diversos edificis municipals amb cooperatives d'energia sostenible, com Som Energia. Aquest mes hem contractat un equipament més i estem estudiant la possibilitat de sumar-hi dos més. Estem renovant la flota de vehicles municipals a vehicles elèctrics o més eficients. Tenim una licitació en marxa de 140.000 euros per canviar tota la il·luminació de les 5 escoles públiques també i per darrer, l'autosuficiència energètica. Tenim un projecte d'autosuficiència fotovoltaica que cobrirà més del 50% del consum del propi edifici, concretament una escola pública, el Bernat de Moguda, que cal dir que aquest projecte l'hem millorat farà un parell de setmanes respecte a la proposta inicial i que finalment tindrem un millor rendiment tècnic. A nivell estratègic volem hem identificat la implantació d'aquestes illes energètiques, concretament la del Bernat de Moguda, perquè volem constituir unes illes energètiques per agregar i compartir els consums de la producció de l'energia de diferents equipaments municipals, apostant per un model energètic allunyat de la perversió del mercat oligàrquic estatal i de les grans multinacionals energètiques, apostant per un model d'autoproducció descentralitzada i 100% renovable.
També volem obrir camí jurídic en els processos de licitacions de l'energia pública, apostant per models que respectin les clàusules socials. De fet, ja vam finançar una guia d'aplicació de clàusules socials, de dret internacional i la sostenibilitat ambiental. També tenim un paquet de bonificacions fiscals que hem anunciat ara aquesta setmana, el darrer número de l'informatiu, que segurament el Francesc podrà explicar molt i molt bé. I perdoneu molt si m'he allargat, però com heu vist, som un municipi que hem treballat molt aquesta qüestió i per tant, tenim la sort de poder explicar molt l'experiència municipal. Molt bé. Moltes gràcies, Sergi. No sé si l'heu vist una mica accelerat, pobra, però és que li vaig dir l'ideal seria que només ho féssim en 10 minuts. I la veritat és que li he posat difícil perquè jo aquest matí he intentat també explicar el que vull explicar i espero, no sé si ho aconseguiré fer en 10 minuts. Vull dir que després, si voleu, o bé amb el xat, podeu anar preguntant el que vosaltres veieu que voleu preguntar al Sergi. I al final us ho contestarem o si voleu dir una opinió, igualment també. Ja ara compartiré alguna pantalla. Què tal, es veu? No, de moment no. Ja m'està pensant. Potser és el retard, no, Francesc? O... No, em sembla una errada. Abans el tema passat que no m'ha funcionat bé i ara diu que no vol. Anem a provar. Crec que ara està carregant. Ara sí, no? Ara sí. A vegades es va fer una mica el tonto. Bueno, perfecte. Molt bé, primer de tot us volia donar les gràcies per venir perquè ja us dic que realment aquesta setmana hi ha hagut molts actes i per tant moltes gràcies. Jo penso que primer hi ha una bona part de la informació que és important ha donat a en Sergi, és saber tenir un coneixement. Hem de dir, òbviament, una motivació. En el moment en què esteu aquí és obvi que teniu una motivació. Llavors, el segon que també és important és, jo penso que és tenir la informació per poder saber on hem d'actuar. Aquesta és una foto del 2018, que són les dades més recents, que té l'IDAE, que és l'Institut del Ministeri, per tant, és una font neutra. Si us fixeu, un 15% de l'energia total, aquí està inclosa l'electricitat i el consum directe. Un 15% prové de renovables, un 5% nuclear i la resta, el 80%, ve de combustibles fòssils. O sigui, realment la situació és dura, no ho tenim. En què es gasta aquesta energia? Doncs això també és important de cara a decidir on s'ha d'actuar en prioritat. Francesc, sí. Disculpa que et talli, Jo almenys, sí. No sé si és un problema de tots, però veig només la portada de la teva presentació. No es veu... Sí, mira, al Kevin li està passant el mateix i a l'Elisenda exactament igual. I el Mancio també ha dit el mateix. Només tenim la primera pantalla. Ara sí. Ara tenim la primera. Ara sí? Ara tenim la primera, la segona. Ara es veu? Sí. Aviam, que començo llavors. Ara sí que es veu? Correcte. Perfecte. Doncs el que es deia, aquí teniu el gràfic d'on prové l'energia que consumim. Si ja veieu el que us deia, un 15% són renovables, un 5% nuclear, el 80% restant és petroli, gas, carbó, que són els que estan provocant no només l'efecte hivernacle, sinó tots els efectes nocius de la contaminació. Que això ja venia d'abans, i també déu-n'hi-do l'efecte que té. On s'està consumint aquesta energia per saber realment on hem de començar realment a actuar? Un 43% es gasta en transport, un 24% en indústria, un 17% el que són les vivendes
i llocs residencials. Un 13% en comerç, serveis i administracions públiques. Si aquí separéssim les administracions públiques, serien un 5% i agricultura un 3%. Això és important perquè és cert el que ha dit en Sergi, que com a administracions públiques hem de donar exemple, però la nostra capacitat com a acció directa és molt reduïda. En el millor dels casos que reduïssim el 50% en el consum, estaríem traient un 2,5% del total. M'enteneu? Vull dir, realment, l'acció més important ha de ser en el transport, a la indústria i en els llocs residencials. Tot i que també nosaltres, torno a dir, hem de donar exemple. Llavors, el primer que hauríem de fer en el tema de transport, òbviament, és apostar per una mobilitat sostenible. El que dèiem, en una ciutat com Santa Perpètua s'haurien d'intentar anar a caminar a tot arreu. A més de tots els avantatges a nivell mediambiental, aporta salut, que aquests dies que hem hagut d'estar a casa tancats, realment s'ha notat de veritat, oi? Alguns crits de més, coses d'aquestes que segur que algun altre ja ho ha notat. En distàncies més llargues, la bicicleta és una màquina fantàstica, super ecològica, super eficient. Quan no es feia aquesta possibilitat, perquè hi ha carretera, perquè no està adequada, perquè no hi ha prou seguretat, que és un dels aspectes que sí que l'implica a nivell de la Generalitat, de l'Ajuntament i fins i tot ara de govern, des de fa menys d'una setmana, el govern de l'Estat ha dit que ha fet un pla per promocionar la bicicleta com a mitjà de desplaçament usual, no només com a oci, doncs és un mitjà molt bo. Si no tenim el transport públic, si no pots el transport públic, sempre hi ha mitjans com els patiners, bicicletes elèctriques, en un cas que no sigui possible cap d'aquestes alternatives, doncs sempre hi ha el vehicle i sempre el podem compartir, que com molt bé ha dit en Sergi, hi ha, per exemple, l'opció de Santa Perpètua de compartir el cotxe. Respecte a tot el tema del model de producció i de consum, aquí és molt important fer un consum responsable. Hi ha una dita que diu que l'energia més ecològica i millor és aquella que no es gasta. Què vol dir? Sempre que puguem consumir productes de quilòmetre zero. Això, ja m'ho direu, és difícil, sí. Sí, realment ho és, però hi ha coses en què sí que es poden fer. Això, a la gent que viu en pobles petits, era més conscient abans, que s'havia de... Jo t'ajudo a tu, tu m'ajudes a mi, jo et compro a tu, tu em compres a mi, jo et dono un servei i tu em dones un a un. I això és una cosa que, fins i tot s'estan provant coses com cooperatives d'intercanvi de temps i coses que són molt, molt, molt xules. Agricultura ecològica normalment significa que els productes frescos els podem aconseguir més a prop i, a més, que estan fets d'una forma respectuosa amb el medi ambient. Importantíssim, consumir menys. Em direu, vol dir que això significa disminuir el nivell de vida? Al contrari. Jo, sempre quan vaig a comprar alguna cosa o penso avui necessito això, el primer que em pregunto, realment ho necessito? Si realment és la resposta que sí, llavors em plantejo, puc compartir-ho? Puc demanar-ho a un amic, a una família familiar? Si tinc alguna cosa, puc oferir-ho a algú? I si realment ho necessito, puc lliurar-ho? Potser en comptes de comprar-lo. Miro una mica el que diuen d'aquí 10 minuts, d'aquí 10 mesos, d'aquí 10 anys. Si a totes tres respostes és que sí, llavors potser sí que val la pena comprar-ho, si no, no. I al nivell 2 seria comprar coses d'economia social i solidària. Si teniu curiositat en aquest tema, jo recomano que mireu el tema del minimalisme. Mireu això perquè és molt curiós, com realment hi ha gent que ho explica l'experiència aquesta, de com es pot viure millor consumint menys. Això comporta, i quasi gairebé com a conseqüència inevitable, que la quantitat de residus que generem és menor, perquè reduïm la quantitat de residus que produïm, que això és el primer pas. Si tenim alguna cosa o si hem de comprar realment alguna cosa que sigui que es pugui reutilitzar. Com a tercera opció, mireu que l'he posat com a tercera, no com a primera, tot i que és la més popular, reciclar. Reciclar té les seves dificultats perquè molts productes són compostos i llavors és complicat. I és complicat separar-lo, han de tenir una mínima qualitat. Sempre l'ideal és reduir i reutilitzar primer. I parlant ja d'una cosa, d'un aspecte més concret, que és què podem fer a casa,
sempre el primer seria estalviar. Vull dir, a l'hora de comprar una casa, poca gent ho té en compte, malauradament, però una casa que estigui orientada a sud, que sigui bioclimàtica, ben aïllada, hi ha moltes coses a nivell particular que es poden fer d'hàbits. Canviar els hàbits és una cosa fàcil, barata i que és molt efectiva i ens permet estalviar. Hi ha moltíssims hàbits, eh? Jo aquí us he posat alguns. El més important jo trobo que és el tema de l'aïllament de l'habitatge. Perquè penseu que la calefacció suposa entre un 40 i un 60% del consum energètic d'un habitatge, una casa o un pis. Llavors, tenir un bon aïllament, estalviar realment en aquest sentit, és molt millor que qualsevol de les altres opcions que també us explicaré. Això d'aquí baix us ho dic perquè, bueno, ho he posat perquè després hi ha un regalet per la gent que vulgueu, ja que heu vingut avui, però us ho explicaré al final de tot. Aquí teniu més accions que podeu fer de cara a la il·luminació, per exemple. Si teniu més curiositat, hi ha molts llocs on mirar accions. Us passaré després també alguns enllaços de la Setmana de l'Energia, d'altres llocs. A internet hi ha molts llocs on podeu veure, coses com apagar totes les endolls, assegurar que no quedi res en stand-by, aprofitar la llum natural. A nivell també de calefacció i d'aire condicionat, tot el que és climatització també es poden fer moltes coses. A vegades tan senzilles com anar abrigat a l'hivern, no pretendre anar com l'anunci de gas natural amb màniga curta a l'hivern. Coses com aquestes tan bàsiques. Un cop ja tenim aquí molt treballat el tema de l'estalvi, que segur que us acudeix a moltes més coses a vosaltres, llavors el segon pas seria l'eficiència. Aquesta etiqueta d'aquí és l'etiqueta ecològica d'eficiència de qualsevol producte que compreu, una casa, fins i tot. Tinc un amic, per exemple, us ho dic perquè jo intento basar-me molt en l'experiència, o meva o de gent que realment té un interès a compartir. Un amic em va comprar una nevera nova, perquè tenia una vella que li anava una mica així, i m'explicava que només en comprar-se una, que era cara, no bona marca, A++, va fer números i la nevera es pagava sola. Diu, amb el que m'estic estalviant d'electricitat, pago això. A la dreta, al mig, us he posat una bombeta LED. Això és un canvi molt senzill, molt bàsic, fàcil, poca inversió i és superefectiu. Sobretot si teniu el que hi ha abans eren els ulls de bou, aquells halògens, que gasten una barbaritat i donen molta calor. A la dreta us he posat un aparell d'aerotèrmia. Jo us comento això, jo per exemple l'he provat a casa, no és una cosa. Fa 10 anys m'haguessin dit, posa calefacció amb electricitat, t'hagués dit, oh no, quina barbaritat, això és una ruïna. Realment, jo us puc dir que ha arribat a pagar aquí a la comarca d'Osona 1.300-1.500 euros a l'any en calefacció i en aquest moment, aquest any passat, que també és veritat que ha estat més suau, he pagat, amb això m'he gastat 350 euros. Imagineu-vos la diferència. Tot i que pugui arribar a ser 500 euros, és menys de la meitat. Vull dir que també si algú té intenció o té ganes o necessita canviar de caldera, pregunteu-me i jo us puc comentar una mica això. Realment val la pena. És una inversió al principi, però a la llarga t'acabes estalviant diners. En tercer lloc, mireu que és en tercer lloc, això és una cosa que de vegades sorprèn a la gent. En tercer lloc, si un cop has fet els altres dos passos, aleshores és quan jo recomano que poseu energies renovables. Jo també recomano que siguin connectades a xarxa i en compensació. Per si algú no entén una mica què vol que li aclareixi, després us ho amplio això. Dic perquè alguna gent amb tota la bona fe del món diu, ostres, em poso unes bateries i així, quan no estic a casa, que no tinc, doncs se'n guarda. Sí, però això significa ara mateix una inversió molt gran. Després, si voleu, entrem en detall si és que teniu interès. A part d'això, que jo trobo que ara és una gran oportunitat que tenim des de fa 2 anys cap aquí. Fa 2 anys hi havia l'impost al sol que va forçar el PP i les grans companyies elèctriques. Ara, per sort, es va treure això i pots posar-te unes plaques solars. A més d'això, hi ha coses que s'han provat molt interessants, com fer compres col·lectives de material, perquè això surti més a compte, fer autoconsum compartit, que vol dir que d'altres veïns que estan a menys de 500 metres de casa vostra,
podeu compartir l'energia que no consumiu quan esteu fora. I una altra possibilitat que deixo aquí en l'aire, que també estem plantejant, és la de fer comunitats ciutadanes d'energia. Ja ho ha comentat abans en Sergi, en el moment al voltant de la granja Soldevila, i ho deixo aquí. Si tant si viviu com una vivenda unifamiliar, com en un bloc de pisos, tot això d'aquí és possible. El que us deia en Sergi, també, això és una infografia de tots els avantatges que s'ha fet des de l'Ajuntament a nivell de bonificacions fiscals per promocionar tota la implantació d'energies renovables. Hi ha descomptes a nivell d'IBI, de la taxa d'ocupació, d'impostos de construccions, de l'impost de vehicles de tracció per a vehicles elèctrics purs o vehicles híbrids. Vull dir que realment som, a nivell de Catalunya, dels municipis que tenen en el nivell màxim totes aquestes bonificacions. Com a resum, i per acabar, perquè no m'ha deixat el mòbil veure l'hora i jo no sé si ja m'he passat els 10 minuts, prefereixo que després tingueu temps vosaltres per parlar, per comentar o per preguntar. Jo us diria sempre, això, hi ha més tècnics i més gent que s'hi dedica, que també ho explica així i ho proposa d'aquesta forma. Si algú em diu, ostres, algun amic m'ho ha comentat alguna vegada, alguna gent, per on començo? Perquè jo tinc moltes ganes, estic molt motivat, per on començo? Jo us diria, primer, per on jo us he començat a explicar, coses bàsiques, senzilles, que us provoquin un estalvi econòmic immediat. No és l'objectiu, però l'economia ha de funcionar perquè això pugui tirar endavant. Per mi els diners són com energia. Si tens més energia pots fer més coses. Simplement això. No és un objectiu, és només un mitjà. Si comenceu a veure així per aquest nivell d'estalviar i llavors fer una mica de calaix, llavors podeu invertir en coses d'eficiència energètica o qüestions com l'aïllament, que són més costoses a nivell de diners. Tot això significa que si aneu fent aquests deures al llarg d'un temps, a la llarga aquests estalvis invertits provoquen el doble o més estalvi. I arriba un punt en què realment tindreu per poder fer el següent pas, l'últim, que seria el de posar energies renovables. Aquestes energies renovables suposen una inversió gran, però al cap de 5, 7, 8 anys, 10 anys i com a màxim, depèn del autoconsum que tindreu, està pagada. Vol dir que comenceu a guanyar diners sense treballar. Repeteixo perquè això sembla un anunci i no ho és. Comenceu a guanyar diners sense treballar. I si no m'ho creieu, mireu aviam on inverteix la gent que té fons d'inversió del Regne Unit, de Canadà. Estan invertint en energies renovables aquí, a la península. Per últim, jo us deixo aquí, ja teniu el meu correu, per si de cas us ho heu posat aquí. Una altra de les accions que estem fent són uns tallers d'informació de com fer canvis a la factura, a nivell de potència contractada, de canvis en la distribuïdora amb la que tens el contracte, formes d'estalviar diners i també energia. Dintre, a més d'aquest taller, oferim unes sessions d'atenció personalitzada d'una hora. Totes que vulgueu, ho teniu com a regal. O sigui, només m'heu de dir ara en el correu electrònic o pel xat, escolta, jo sí, la vull. Llavors una persona es posarà en contacte amb vosaltres, us dirà, deixa'm veure la factura, quina potència tens, com la podries, quin consum tens, quins aparells, i a partir d'aquí us acompanya tot aquest procés. Fins i tot ja us donaran també mitjans perquè vosaltres mateixos a partir d'aleshores podeu controlar quina és la despesa elèctrica de casa vostra i com podeu millorar tot això. Fins aquí, ara a partir d'ara us deixo que vosaltres digueu la vostra opinió. Moltes gràcies, Francesc. Mira, l'Elisenda ens ha fet un escrit al xat, però com que som poquets, Elisenda, si vols, pots exposar la pregunta i l'exposes a qui vulguis que te la contesti, sense cap problema. Si no, la llegeixo jo, sense cap problema. No passa res. Vale.
Vale, Hisenda, a veure si pots parlar. No te las llegirem nosaltres. A veure, em sentiu? Perfectament. Perfectament, molt bé. Com que he entrat com a oient, ara no tenia micro. Bé, us llegeixo la pregunta que he fet. Escrivint és una mica més complicat, o sigui que parlant serà més fàcil. El que jo posava a la meva pregunta és una cosa que sempre em preocupa, que és que qualsevol cosa que pensem que fem en favor de totes les mesures d'eficiència, d'economia circular, de consum responsable, sempre al final apareixen al darrere, digue-li les grans empreses, digue-li els lobbies, digue-li el que vulguis, que sempre va en contra de la sobirania individual. És a dir, per exemple, deia el consum quilòmetre zero. A mi, per exemple, doncs, em sembla perfecte, diguem, consumir productes ecològics, però també em sembla molt bé si jo tinc un pagès al costat doncs, que té unes gallines i em pot vendre els ous. I no necessàriament ha de tenir aquesta etiqueta que, en el fons, no deixa de ser, altra vegada, una regulació negoci que hi ha al darrere que fa que petits productors no puguin accedir a això, sinó que al final acaben, és a dir, acabem portant productes d'eco de, és igual, de Polònia o d'on sigui. Quan a mi no em fa falta tenir aquesta etiqueta si jo tinc el pagès al costat o el ramader al costat. Això per una banda. El mateix el que va passar amb el tema de la producció d'energia elèctrica, amb les plaques fotovoltaiques. Això és una història que tots ja coneixem, que ara sembla que ja està en vies de millorar, però no vull ser pessimista, però tinc la sensació que un dia o altre sortirà alguna altra regulació que farà que això no sigui possible. Un altre tema que evidentment em toca més de prop, que és el tema dels punts de recàrrega per vehicles elèctrics, que no acaben d'engegar i ara sembla que ja per fi s'estan posant les grans Endeses, Iberdroles, etc., per ocupar tot el territori i monopolitzar. No serà monopoli, serà tripoli, digue-li com vulguis, però que al final haurem de passar per caixa sí o sí. El mateix que passa amb la fabricació de vehicles elèctrics, que tots sabem que fabricar un vehicle elèctric és més barat, però no sabem per què, val un 50% més que un vehicle de combustió. Llavors, tot això a mi em preocupa molt. Sé que a nivell local és molt difícil de lluitar contra això, però volia saber la vostra opinió sobre aquest tema, què és el que podem fer, si esteu d'acord amb el que dic i a veure si a poc podem posar alguna petita solució. A veure, aquí entra segurament una confrontació d'interpretació ideològica, no?, en la qüestió econòmica. Jo no sóc una persona que, tot i la meva orientació política, jo no sóc una persona que personalment estigui en contra de la indústria, ni molt menys. Jo crec que el model d'indústria i tecnològic ha de satisfer unes necessitats humanes, no? L'avanç de la tècnica per mi és una cosa molt positiva, però ha d'estar al servei de la qualitat de vida de les persones. Han de generar igualtat, mai desigualtat, no? I si una cosa ens ha ensenyat el model econòmic actual és que la monopolització de la capacitat tècnica per part de les indústries, de vegades treu de tota lògica, no?, a la regulació dels mercats, no? Tu deies de referència, no?, del monopoli energètic. Aquí a Espanya tenim un model energètic molt, molt particular. No hi ha un monopoli, però sí que hi ha una oligarquia energètica, no?, controlada per prioritàriament dos o tres empreses i que fa anys fins i tot eren públiques, no? Quan aquestes empreses ara que estan rentabilitzant, no?, aquesta inversió pública per tota la seva dotació d'infraestructura, la seva possessió, estan rendint un benefici econòmic per una junta d'accionistes, doncs tota la perversió del mercat està
està servida, no? Què ha passat amb el model amb el model d'energia de mobilitat? Jo crec que tu apuntaves, no? Qui ha sigut l'interessat d'allargar l'existència del model de fòssils fins que mediambientalment ja no s'està aguantant més, no? Pues jo crec que tenim exemples, no? Repsol, BP, etcètera, etcètera. Els lobbies de les energies fòssils, que en un principi van oposar, no?, a aquesta transició de model energètic, ara són les primeres que estan invertint o estan promocionant, no?, punts de recàrrega elèctrica, no? Jo crec que ara és una molt bona oportunitat per parlar de canvi de paradigma del model energètic. Crec que, evidentment, les grans multinacionals o empreses apostaran per oferir també un servei. Jo crec que aquest servei, en tot cas, no ha de ser mai negatiu, però sí que la ciutadania ha d'estar mínimament organitzada com per promoure generar un marc, no?, que generi allunyar-nos de la dependència d'aquestes subministradores, no? Ara, quan parlem de que sigui possible constituir comunitats de producció fotovoltaica, potser segurament sí que tindrem que importar aquestes energètiques, tindrem que importar de la producció d'aquestes energètiques, però en tot cas no necessitarem anar a morir aquestes energètiques, i per tant l'autoorganització de la ciutadania, de les entitats públiques, fins i tot de la patronal, perquè aquí la patronal catalana està molt pel projecte d'un model descentralitzat que s'allunyi d'aquestes multinacionals, no? Tenim un parc industrial, tenim una gran superfície per poder instal·lar plaques fotovoltaiques, i això, pues, serem, si ens organitzem bé, si fem una inversió planificada, tant les comunitats com les institucions públiques com la patronal, podrem produir i ser agents de regulació del preu del mercat de l'energia, no? Si entrem aquí, segurament serà, és un cas extrapolable per moltes qüestions, no? I la indústria de l'automòbil, que jo sí que soc mecànic i la conec molt, molt bé, pues, malauradament, la qüestió energètica, la qüestió de mobilitat, no s'escapa aquesta moltes vegades passada, no?, influència dels interessos empresarials. Però bueno, jo crec que per exemples, no?, d'una economia més igualitària, l'exemple nòrdic. Una empresa, l'economia ha d'entendre que per seguir fora de si estem d'acord o no estem d'acord. O sigui, les empreses han d'entendre que per mantenir un benefici, per seguir generant beneficis, hem de cuidar el medi ambient. Sense medi ambient no hi haurà beneficis. I, per tant, la prioritat ha de ser aquesta. Jo només amb el tema d'agricultura ecològica, jo diria... Jo fa molts, molts anys que em faig i que compro, i la veritat és que me'n refio més de si conec la persona i sé que s'ho creu, que no necessite una etiqueta. L'etiqueta serveix perquè quan compres una cosa que no coneixes a qui la produeix, tampoc ja en refiar. Senzillament, eh? Ara, jo vaig a un pagès aquí a Vic i ja el conec de tota la vida. I a més és president d'una cooperativa que es diu l'Hortec. I, clar, a la gent que jo no conec sí que vull tenir aquesta certificació per assegurar-me, simplement, eh? Sí que és veritat que és un debat que hem tingut de vegades amb ell i amb més gent des de fa molt temps, de és ecològic comprar un kiwi ecològic que ve de Nova Zelanda? Jo penso que no, perquè realment estàs contaminant més amb el transport del que t'estàs estalviant en la producció. Teneu? És una opinió personal, eh? Aquí també hi ha gent que, bueno, es deia, bueno, però és que, clar, de vegades llavors no tens de tot a totes les èpoques de l'any. Bueno, potser ens hem d'acostumar que els tomàquets es mengen a l'estiu i a l'hivern es menja enciam i altra cosa, no? És simplement això, però ja dic, jo, si hi ha algú a prop que sé que s'ho creu i ho fa bé, doncs li compro amb la mateixa tranquil·litat. És un tema també aquí molt interessant, que a nivell de tota l'àrea metropolitana s'està fomentant també. Que als llocs on hi ha consum, que és on hi ha més gent, a l'àrea metropolitana, hi hagi també producció. Això és un tema molt, molt interessant.
I la veritat és que estaria molt bé que això tiri endavant. Ja s'estan fent experiències. Bé, gràcies, gràcies. Bueno, jo ja saps, Francisco, que estic d'acord amb el que dius. És evident que un kiwi ecològic de Nova Zelanda doncs, no és ecològic en absolut. És a dir, la primera diapositiva que has posat, sí, el tema del transport és una evidència. És a dir, que, bueno, saps que alguna vegada hem parlat d'allò dels cercles concèntrics, eh? És a dir, què és el que... del que realment necessites, primera pregunta, no? Què és el que necessites? Mirar quin és el cercle de proximitat en el que ho pots aconseguir. És a dir, ningú pretén que doncs, un municipi com Santa Perpètua produeixi mòbils, cotxes, televisors i tots, a veure, tots en tenim, eh? De mòbil, de cotxe, de televisor, és a dir, que no, ni estic en contra de les empreses ni en contra de les indústries, o sigui, absolutament a favor, diguem, de les empreses. El que hem de fer és una mica el canvi aquest de pensar doncs que hi ha certs productes que realment no pot ser, diguem, que el cost de producció sigui un 0,1% i la resta tot sigui cost de transport, d'intermediació i que, a veure, que si algun dia ens ve de gust menjar caviar i ens el porten de Rússia, doncs fantàstic, si ens el podem permetre, però que l'alimentació bàsica no s'ha de basar en això. I de la mateixa manera, doncs, bueno, podríem anar tirant cap amunt amb l'escala, eh? Totalment d'acord. Jo també estic d'acord, sí. Molt d'acord, Elisenda. Molt bé, tenia alguna altra cosa més? Alguna opinió, alguna pregunta, algú que vulgui dir alguna cosa? Alguna proposta també? S'accepten propostes? No? A la una, a les dues, a les tres? Molt bé. Doncs moltes gràcies per venir, per ser-hi. Per mi ha estat un plaer i penso que en Sergi també ens costa de parar perquè ens agrada explicar aquest tema. I ja us dic, moltes gràcies per venir i per ser-hi. I si teniu alguna altra qüestió més endavant, sempre em podeu escriure un correu electrònic amb el correu que us he escrit al final, ja el teniu. I estem oberts a l'altre dia. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vinga, adéu-siau. I tant que sí, Kevin. Procurarem que sigui presencial. Vinga, bona tarda. Adéu-siau. Bona tarda. Adéu. Adéu.